Benvinguts a Multisport. El dissabte 4 de febrer es va disputar un partit d'handbol, Lliga Catalana Infantil Femenina, de la segona fase, entre la Escola Cooperativa Sant Boi, a un marcador de 19 a 17 a favor de l'equip esconenc. Veiem el partit. El partit no va començar gens bé per l'equip esconenc, ja que els primers minuts del partit, el conjunt del Baix Llobregat va fer un parcial de 0-3, per col·locar-se amb un 9-1-4. A partir de llavors, el partit es va igualar, les diferències cada vegada eren més baixes, i més quan l'Escola va fer un parcial de 4-0 per ficar-se al davant en electrònic, amb un 5-4. Les visitants van rebre un cop molt dur en aquest parcial, ja que van estar 5 minuts sense anotar cap gol, però els locals tampoc, i amb una efectivitat molt gran de gran porteria. Al final dels primers 25 minuts es va anar amb un resultat de 8-7. El segon temps va ser molt paregut al primer, però aquesta vegada va ser les esconenques que van sortir més concentrades. Al minut 9, les verdes van tindre la màxima diferència del partit, més 3, un 13-10. En aquell precís moment, el tècnic visitant va demanar un temps mort per poder reconduir la situació. El temps mort no va servir de res, ja que les esconenques van incrementar les diferències, fins a 5 gols. A la part final del partit, el conjunt dirigit per Josep Maria Álvarez es va relaxar i va veure com els visitants s'aproximaven al marcador. Victòria important de l'Escop per 19-17 davant la Cooperativa Sant Boi, que no es va donar per vençut en cap moment. Yeah!
Fins aquí el Multisport d'avui. Després el dissabte amb totes les notícies de la setmana. Fins el dissabte. Adeu.